Benvinguts, què tal, com esteu? Comencem nova edició del Digital Hit, són les 2:01 d'avui dissabte, nova edició del vostre magazín musical i d'oci, avui també carregat de molts continguts, tenim, com no, la nostra llista amb dues novetats, dues noves entrades que es guanyen la seva posició, repassarem d'aquí poquíssim, d'aquí pocs minuts, quines són aquestes dues cançons, també, com no, tenim nou deck extra, avui el dediquem a monogràfic musical, la Míriam Martín ens ho va avançar la setmana passada, que avui dedicaríem aquesta part del nostre programa a conèixer la carrera musical de Katy Perry, aquesta cantant que bé té pocs anys en el món de la música, però ha tingut molts èxits i, per tant, es mereix que tingui un monogràfic musical dels que la Míriam Martín ens porta al Deag Extra, aquesta secció del Digital Hits, que repassarem més o menys d'aquí un quart d'hora després de les dues novetats d'aquesta setmana. També, com no, tenim més actualitat musical que passen pels artistes més rellevants del moment pel que fa al món de la música. També alguna curiositat que ens portarà la nostra companya, la Laura Santos. Com no, també tenim més peticions de la setmana amb l'Arnau Vila, que a més també ens avançarà alguna cosa que de cares a la propera setmana estrenarem a la nostra comunitat Nightlife, un nou reportatge de vídeo que bé, té gairebé a punt i que ens podrà avançar de cares al final del programa d'avui dissabte. També alguna foto, les fotos VIP que trobem a la nostra pàgina web digitalhits.cat. Però abans de tot això, i des d'ara fins al punt de les 3 del migdia, tenim molts continguts i per tant comencem de moment amb la nostra llista. Comencem la llista del Digital Hits, una llista que recordeu que feu vosaltres, teniu les nostres vies de contacte obertes, SMS, també el nostre Facebook i la nostra pàgina web per votar o bé demanar la vostra cançó. També tenim dos temes cada setmana que repassem al principi, les dues que ens hem de convidar perquè hem tingut el número de votacions més baixes d'aquesta setmana. El Digital Hits és la música avui dissabte de Jennifer López amb Pitbull, aquest cop amb la gambada del seu On the Floor, una cançó que tenia les seves 6 setmanes a la nostra llista, també va tenir el seu moment siguent número 1 del nostre programa, però avui dissabte és moment d'acomiadar-nos de la Jennifer López amb Pitbull, el seu On the Floor. La música de Jennifer López, anem cap a una altra de les propostes musicals que avui dissabte ens hem d'acomiadar al Digital Hits, la música d'Alessia Dixon, al seu Radio, l'últim senzill que ens arriba d'aquesta cantant, de fet, però no ha aconseguit ser número 1 del Digital Hits en cap de les 4 setmanes que porta en llista. Avui dissabte també és moment d'acomiadar-nos d'aquesta cançó més nou d'Alessia Dixon, al seu Radio. Turn it up.
Recordeu que també aquests temes que acabem de repassar i que se'n van del nostre Top 10 els podeu seguir escoltant cada dia a la tarda a la Fórmula Digital Hits a partir de les 4 amb la nostra companya la Blanca Rossi, que anem ara a donar entrada a dues cançons noves. Tenim les noves entrades en llista d'aquesta setmana i la primera ho fa a la posició número 10 d'avui dissabte, la música de Ellen Fau, aquesta cançó que es diu Party Rock Anthem, una cançó que ens arriba de la mà d'aquesta formació, els Ellen Fau, que són un conjunt d'artistes nord-americans, concretament des de Califòrnia, que arriben per primera vegada a les llistes d'èxits amb aquest tema, aquest Party Rock Anthem. Aquesta setmana els Digital Hits entren, són l'entrada en llista d'avui dissabte i ho fan a la posició número 10, sonen així de bé. Party Rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Woo. Everybody just have a good time. Clap. Party Rock is in the house tonight. Oh. Everybody just have a good time. I can feel it. And hey. We gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you shake that.